la primera cosa que us volia dir és que jo crec que és important constatar que ens voldran a Europa. Una de les coses que ens estan dient aquí és que has de tenir por perquè si ens declarem la independència doncs estarem fora d'Europa, fora de les Nacions Unides, fora de tot. I no és veritat, perquè Catalunya, la República Catalana, té una economia important, 200.000 milions, més o menys el tamany de Finlàndia. Ningú no està deixant fora Finlàndia. A Europa seríem el país 18è de població i 13è en producte interior brut. I llavors, això són xifres que fan que hi ha països molt més petits que no tenen cap problema per formar part de la Unió. També s'ha de tenir en compte que ara mateix hi ha una ona d'euroescepticisme. El David Cameron de Gran Bretanya ja s'ha compromès a fer una votació per saber si Gran Bretanya continua o no dins de la Unió. No seria un moment propici per la Unió fer fora Catalunya, que és un país contribuent, i deixar aquesta porta per no tenir a Catalunya. Els interessa a Europa tenir-nos. I per últim hi ha 5.300 empreses multinacionals que tampoc no els interessa estar fora i ells tindran una veu molt forta per assegurar que Catalunya es mantingui endins. Llavors, mirem una mica de què va tot això. Per què hi ha tanta por? Perquè, clar, Espanya no ens vol deixar anar. Senzillament és per això, no ens volen deixar anar. Diuen ara que hauríem de tenir molta por, que tot anirà malament per fer-nos quedar. Però, clar, després, això és la part important, després és Espanya mateixa que canviarà de parer. Perquè són els primers interessats en que Catalunya formi part d'Europa. Hi ha 70% de les mercaderies espanyoles passen per Catalunya per anar cap a França i al resta d'Europa. No interessa a Espanya construir barreres entre Catalunya i Europa. No és que nosaltres estiguem a l'altre costat, a Portugal, a Extremadura, a Galícia. Estem nosaltres entremig. Llavors, si Espanya ens fa fora, si poguessin, d'Europa els fa mal a ells mateixos. No crec que siguin tan tontos. Hi ha una altra cosa, que Espanya té un deute bestial, 980.000 milions, una cosa així, i això els pressiona molt. Llavors has de tenir a un costat aquest deute i a l'altre costat totes aquestes empreses multinacionals que volen continuar fent els seus negocis. Llavors, clar, ells no poden fer el que vulguin, estan enganxats. Llavors crec que hi haurà molta pressió perquè senzillament no puguin fer el que vulguin. I aquest deute també és important perquè si Espanya vol que Catalunya pagui una part, i després parlarem de quina part, doncs haurà de negociar. Si Espanya diu que Catalunya, primer, no pot existir, que no pot formar part d'Europa, doncs nosaltres tenim una peça de negociació molt forta. És el seu deute. Nosaltres no tenim res a veure. Si no reconeixen l'estat català, doncs l'estat català no pot pagar el deute espanyol. Llavors, per parlar d'Europa i si en pertanyerem o no, s'ha de pensar en què és Europa. Europa vol dir moltes coses. Hi ha la Unió Europea, que sí que requereix un vot unànim dels seus membres per permetre que entrin nous socis. Llavors hi ha la qüestió de si ens farien fora, si no ens farien fora, o si hauríem de tenir aquest vot per tornar a entrar. Però hi ha altres coses. Hi ha el Consell d'Europa, que no té res a veure amb la Unió Europea, sinó que és el cos que mira pels drets humans. Hi ha l'eurozona. La pregunta és si Catalunya podria continuar utilitzant l'euro no té res a veure amb formar part d'Europa. Llavors, no hi ha cap problema en continuar utilitzant l'euro. El problema seria formar part tenir una cadira, una part important en el Banc Central Europeu, però ara mateix no el tenim tampoc. Llavors, clar, només podem guanyar. L'àrea Schengen
és el poder canviar d'un país a un altre, tant per la gent com les mercaderies, etc. Però hi ha diversos països a Europa que tampoc no en formen part. Gran Bretanya és un gran exemple. Ells no tenen, no és un problema per ells. Llavors, per l'últim, per la part econòmica, hi ha l'Associació Europea de Lliure Comerç. Llavors, ens diuen, estaràs fora d'Europa, però com Noruega, com Suïssa, com Islàndia, com Liechtenstein, aquests països estan fora de la Unió Europea, però han firmat aquests tractes de lliure comerç amb la Unió Europea i això no requereix el vot unànim de tots els països membres. Llavors, Espanya no pot vetar que nosaltres fem comerç amb el rest d'Europa. No poden dir-nos que no. Hi ha moltes coses que no es preveuen amb les lleis i que després se solucionen. Per exemple, la reunificació d'Alemanya. Ningú no pensava abans que reunifiqués què passaria. No hi havia una llei que deia si abans éreu dos països, després us voleu tornar a ajuntar, doncs això és com ho farem. No estava ja a les lleis. Però clar, va sortir la situació i no van dir, no, perdona, Alemanya de l'Est ha de quedar-se fora durant no sé quants anys i heu de posar-vos al final de la cua. No, van trobar una solució política, van posar-se a negociar. I clar, s'ha de recordar que entre el referèndum, en què la veu de Catalunya s'expressi, i la independència, doncs poden passar mesos, poden passar un any i mig. Em sembla que a Escòcia tenen la data del referèndum és el 18 de setembre i llavors no pensen declarar la independència fins al 26 de març. I tot aquest temps entremig és per negociar les condicions, per saber com es divideix el deute, etc. Sobretot per la manera que esteu fent aquest procés, la manera pacífica, democràtica, la manera de mobilitzar a la gent, ho trobo impressionant i crec que això afectarà molt a la manera com ens relacionem amb Europa després. Crec que afectarà la manera que ens tracten aquest exemple de comunitat i de civicisme. També crec que ser un petit país pot ser molt beneficiós, molt més beneficiós que ser una regió en un país gran. Que el Rajoy, per sempre, últimament diu molt que ara el futur és ser un país gran. Jo ho veig al revés, jo crec que hi ha tot un moviment que anar més al local. Perquè d'alguna manera el que vam fer fa 3 anys i mig, quan vam crear Help Catalonia, era voler donar una veu internacional a tota aquesta lluita que n'hi havia, que no existia fora de les nostres fronteres. Llavors nosaltres ens vam plantejar Catalunya pot proclamar la seva independència amb majoria absoluta al Parlament i què passa després? És això el que volem? S'ha acabat aquí? No. Per què no? Doncs perquè hi ha hagut una sèrie de països que han fet aquest procés, l'han fet democràticament i no són independents. La segona pota en la que no s'havia treballat gens era que els altres estats et reconeguin com a independent. I per això tu pots tenir una majoria absoluta al Parlament, com la va tenir Kosovo al principi dels anys 90, i tothom t'ignori. I avui dia hi ha estats proclamats independents, com Xipre del Nord, que només reconeix Turquia, o Ossètia, o Abkhàzia, o el propi Kosovo, que ara donem per fet que és independent però que l'estat espanyol no el reconeix. I dels 193 estats que hi ha, només 100 reconeixen Kosovo. Per no parlar d'Israel, que no és reconegut plenament per tots els estats del món. I nosaltres el que hem de lluitar, i per això vam crear Help Catalonia, és per ser reconeguts pels 193 estats del món i fer diplomàcia civil, actuar com un estat. Els independentistes irlandesos del principi de segle, després de 200 anys aixecant-se contra el Regne Unit, van fer un canvi mental i en una reunió van decidir a partir d'avui nosaltres ja no som britànics i no actuarem mai més com a britànics ni com a súbdits seus. Aquest canvi que d'alguna manera hem anat fent amb la via catalana i amb el procés d'internacionalització i amb la manifestació del 2012 és que molts de nosaltres ja no som espanyols. Ara simplement es tracta que el Parlament ho faci o a través d'un referèndum es faci efectiu i la part més important,
que la resta del món ens vegi com a no espanyols. No només perquè anem de viatge i diguem que no som espanyols, sinó que ens ho reconeguin. Llavors el que vam fer va ser crear primer una web en anglès i començar-nos a posar en contacte amb gent que no estava interessada en Catalunya, perquè la majoria de la comunitat internacional no té un interès especial per Catalunya, i fer-li veure que hi havia un conflicte social i polític, pacífic, i un moviment de reivindicació. El nostre objectiu principal era fer amics, perquè més que denunciar que estem molt malament, era trobar aliats. Per arribar al punt aquest, que és el que planteja l'acte d'avui, que és que la República Catalana sigui reconeguda per aquests amics. I els amics són de dretes i són d'esquerres, són islamistes i són ortodoxos, i actuar com un estat. I els estats, tots els estats tenen representació, o gairebé tots, a Iran i a Corea del Nord, i ni s'hi plantegen si aquests estats són més o menys democràtics. Tinguem en compte que la ONU, la majoria d'estats de la ONU no són democràtics. Per tant, havíem de crear unes certes aliances, principalment, és obvi, amb estats europeus i del món anglosaxó. Llavors, per una part, va sortir un altre emissor, ens vam dirigir a la premsa i a la societat civil internacional defensant el nostre punt de vista subjectiu, igual de subjectiu que el de la diplomàcia espanyola. Però el que va canviar és que quan un periodista informava ja no tenia una sola font, tenia una per contrastar, i ens van començar a utilitzar de font. Help Catalonia no va ser molt coneguda fins fa un any aquí internament, però hem sigut utilitzats de fonts per la BBC, per la premsa canadenca, francòfona, com en el moviment pro-independència, com la veu. Per què? Perquè els hi facilitaven, perquè nosaltres acostumem a fer el material en català, l'independentisme català el fa en català, llavors, d'alguna manera, ells tenien un interlocutor amb el que podien parlar en la seva llengua. I sobretot, no provem només de parlar amb la seva llengua, amb el seu idioma, sinó amb el seu llenguatge. Amb el llenguatge amb el que ells no utilitzen nacionalisme, amb el llenguatge amb què ells no... Per exemple, vam començar a utilitzar, vam ser els primers a utilitzar la paraula unionisme per definir l'espanyolisme, perquè al final, si recordeu fa 5 anys, la qüestió era demòcrates i no demòcrates, constitucionalistes i els que eren no constitucionalistes, vam canviar-ho totalment agafant una denominació del conflicte a Irlanda del Nord, dient que ells eren unionistes, inclosos els federalistes, perquè volien la unió i nosaltres volem la independència i som pro-independents. Donem un missatge, ara aviat publicarem un article sobre Dalí, Gaudí, la nostra cultura. És absolutament diferent del que pot donar l'ANC, perquè nosaltres no guanyem un referèndum. Nosaltres no parlem gairebé mai de l'espoli, perquè a fora no els interessa si ens roben. És problema teu si t'estan robant la cartera. El que no és problema teu és si no et deixen votar, perquè si jo soc demòcrata estaré al teu costat. I aquest canvi, aquest missatge és el que ha anat quallant. Paral·lelament hi ha un missatge destinat als europeus que es basa en denunciar el malbaratament abusiu de l'estat espanyol de molts recursos. Ser el segon estat amb més vies de tren d'alta velocitat. Alguns articles que aquí a Catalunya no han tingut molt ressò i fora sí, en especial a Alemanya, les sumptuoses ambaixades que n'hi ha a Amman o la residència de l'ambaixador, que valen 6 milions d'euros. Això ho fa un estat que està demanant recursos a la Unió Europea perquè no pot pagar als funcionaris en aquell moment. O els 24 milions i mig gastats en 2 helicòpters comprats als Estats Units per transportar tropes. No se sap on els havien de transportar, però que a més no tenen cadires, per tant no poden transportar res. Són 24 milions i mig d'euros que al públic europeu sí que li molesta. Li molesta més això que l'espoli que patim nosaltres, perquè l'està patint ell. I el que volem fer veure i fem veure és que aquest malbaratament és d'Espanya contra la Unió Europea. Per què vam crear Help Catalonia? Bé, vam crear-la perquè la Generalitat fa tot el que pot, però té 3 limitacions. Una és la legalitat. L'estat espanyol, com hem dit, ens silencia i ens fa callar. La llei Margallo amputarà les capacitats que tingui Catalunya d'exercir exteriorment, o almenys ho pretén. La segona era l'economia. La Generalitat no pot estar invertint diners, o en realitat no hauria de fer-ho, per
internacionalitzar el conflicte de Catalunya quan hi ha retallades. I aquest és un discurs espanyolista que està quallant. Això ho hem de fer nosaltres amb els nostres diners. No podem delegar amb les institucions. La Generalitat no ha de pagar res i no li podem demanar, almenys mentre hi hagi retallades. Una altra cosa és que tingui superàvit. I el tercer límit era la credibilitat. La Generalitat no pot defensar-se a si mateixa. No pot defensar el poble de Catalunya perquè n'és el representant legítim. Però el poble de Catalunya sí que ens podem representar nosaltres perquè som directament nosaltres. Amb la relació amb la premsa internacional que tenim, a vegades els diem anem al Parlament o anem a parlar amb aquest o amb l'altre, i en general es neguen. Sovint el que fem, i amb l'ANC de Sants ho hem fet, és que ens demanen que trobem militants de base, persones jubilades de per què estan implicant la major part del seu temps a la lluita per la independència, nens, adolescents. La societat civil és el que més interessa, perquè el discurs de Madrid és que això és un procés que ve de dalt cap a baix i ens estan manipulant. Quan entres en contacte amb persones com els militants de l'ANC o nosaltres mateixos, que anem amb les nostres famílies a reunir-se amb ells, el procés té tota la credibilitat. I vam començar una edició en anglès fa 3 anys, i després, fa un any i escaig, vam obrir 4 edicions més en castellà, perquè l'independentisme en català no s'acostumava a expressar en castellà, en francès, perquè són els nostres veïns, en alemany, perquè són el punt essencial d'Europa, i en italià. En el cas de l'Alemanya ens van dir que no ens en sortiríem perquè no n'hi havia prou gent a Alemanya o amb coneixements d'alemany per lluitar. Després ens han felicitat perquè publiquem gairebé cada dia en alemany, cosa que no ha fet mai ningú. I en italià la curiositat és que ho porta gent des d'Itàlia, perquè s'han volgut. Si penseu una mica, amb les altres 4 edicions són llengües transnacionals, no només d'un estat, i en canvi a Itàlia és gent catalanòfila que viu allà, està seguint el procés i col·labora amb nosaltres. No només que viuen aquí, sinó que estan allà i la porten autònomament. I aquestes 5 edicions tenim una presència a xarxes molt potent, a YouTube, a Instagram, gairebé com la vostra de l'ANC de Sants, però no arribem, i tenim 5 edicions a Twitter amb aquesta llengua. Som l'única organització que té 5 perfils a Twitter que informen cada dia amb un públic especialitzat, que arribem amb alemany a alemanys. I ells són els que ens segueixen. Si un alemany està interessat en Catalunya, té un mitjà ara per arribar-hi, amb un web i amb un Twitter, o venen aquí a trobar-nos. Vosaltres, bàsicament, el que heu de fer és guanyar aquest referèndum amb una participació superior al 55% i amb un 51% de sí, que són les condicions que es van donar a Montenegro, o que la Unió Europea va dir que eren necessàries per Montenegro. Aquesta és la vostra feina. Quan venia aquí del metro hi havia uns voluntaris repartint notavetes i és emocionant veure totes les persones que estan posant hores per guanyar aquest referèndum, i que nosaltres el que farem és que quan es guanyi aquest referèndum el màxim d'estats possibles ens reconeguin, perquè llavors haurem acabat la feina. Quan més veuen que això és imparable, més aviat tots els països ens reconeixeran, perquè no voldran posar-ho en qüestió, voldran que sigui una cosa o l'altra. Llavors, si nosaltres som imparables, si som constants, llavors això també ajudarà, com diu el Jordi, l'endemà de fer aquesta votació, doncs ens hem de donar la cara perquè ens reconeguin tots. Coincideixo amb el tema dels països bàltics i dels que han proclamat la seva independència recentment. Hi ha estats que reconeixen en 24 hores, que són els escandinaus. El nostre objectiu és, estem treballant molt el tema escandinau, per això sortirà el reportatge al mes de març amb una televisió que emet simultàniament a Noruega, Suècia i Finlàndia, i aquests en principi en 24 hores haurien de reconèixer-nos. Si Espanya li dona per tornar a Perejil, Marroc ens coneixerà. I hi ha un cas paradigmàtic. Si aquest estiu ens haguessin proclamat independents, el Regne Unit ens hagués reconegut. Tenim com estava Gibraltar bloquejat. A Gibraltar tenim voluntaris nostres que ens ajuden a traduir en anglès o fan directament articles, i és una línia que nosaltres estem treballant molt en totes les formacions polítiques britàniques. També hi ha Irlanda, força interessada,
els estats petits de Centre-Europa no ens reconeixeran els estats de Sud-amèrica. La indiferència és brutal, és curiós perquè ells van estar colonitzats igual que nosaltres. I hem provat de fer... Evo Morales va prohibir les senyeres quan va venir aquí i des de Help Catalonia vam estar fent la gara-gara, bienvenido presidente, i no va servir de res, no ens vam fer amics. I Àfrica, el que diguin les potències excolonials. Finalment hi ha el que Xina no ens reconeixerà, Xina i Rússia no ens reconeixeran i són membres del Consell d'Estat, del Consell de l'ONU. No ens reconeixeran ara. Putin sembla que està canviant una mica, per aquí hi ha l'Àlex Calvo que l'altre dia estava preparant un article sobre els nous plantejaments de Putin, i Xina no, perquè Xina no per una qüestió política, però els lligams econòmics potser li poden interessar si realment fan el tema del port i el tren. Per tant, no descartem a ningú. L'independentisme català ha sigut sempre tradicional aliat a Palestina, però Palestina s'ha aliat amb Espanya, Espanya té una oficina, els financien, etc. i burxen molt els israelians. En aquest cas, Israel està jugant bastant la carta catalana. No cal que siguem pro-israelians, però sí que podem tenir una neutralitat i en aquest cas l'ambaixador d'aquí de l'estat israelià és molt favorable als nostres posicionaments, això pot canviar. Però el que estem treballant més és que si Espanya intervé militarment o trenca el joc democràtic, hi hagi una reacció fora. No ens esperem a que ens agredeixin. Si ells fan alguna, immediatament ho fem veure. No som reactius. Nosaltres duem la iniciativa. Nosaltres no responem al Times. Nosaltres informem al Times constantment. Estem coordinats, evidentment, perquè estem segmentats. Si tot fos un poti-poti, no quedaria clar que n'hi ha. Aquí ens sembla que hi ha sigles o el que sigui, però cadascú ha de treballa una línia i s'especialitza. Nosaltres rebem a premsa perquè vol parlar amb societat civil i d'alguna manera estem treballant d'ala internacional del moviment independentista català a nivell civil, perquè som el poble. Jo soc comptable i hi ha jubilats, el Javier és metge, l'Àlex és advocat. No som funcionaris, no som de l'àmbit acadèmic, no cobrem d'Espanya i això ens dona molta credibilitat. Jo crec que està bé que hi hagin diferents angles, perquè el que fa Help Catalonia, per exemple, no és el mateix que fa el col·lectiu Emma o Wilson, o el que faig jo, amb Catalonia Press, els llibres que edito, o a través de VilaWeb Global, que és la nova versió de VilaWeb en anglès. Tots podem explicar la història de Catalunya de la manera que trobem més adient. I crec que això està bé, crec que hi ha força en això. Jo discriminaria dues coses. Una és que ens deixin fer el referèndum i l'altra és que ens reconeguin la independència. Ara realment estem al temps de descompte, però per poder fer el referèndum, perquè ara mateix és il·legal. Suïssa, no cal discutir si estarà a favor que es faci el referèndum o no. A nosaltres ens han entrevistat de diaris germanòfons de Suïssa i hi ha força simpatia, força, per fer el referèndum. Després, si el guanyem, el podem perdre, llavors no n'hi ha cap simpatia. Austràlia farà el que facin a Londres i Washington. Per tant, aquí torna a ser clau Gibraltar. Després queda Japó. L'Àlex ha estat a Japó fa 3 setmanes o 2 setmanes i ha estat treballant allà intensament, fins i tot en cercles del primer ministre. Anem fent feina, el que passa és que Japó té ara un cert problema amb Xina. Suposem que si Xina no ens reconeix, Japó sí, perquè s'estan barallant per unes illes. Canadà, com ha dit molt bé l'Alice, és molt favorable a que fem el referèndum, perquè no entenen, com la majoria del món, que no el podem fer. Per tant, en aquest sentit és molt favorable i la premsa canadenca ens segueix força bé. I després hi ha els fans, que són els quebequesos. El nostre Twitter francòfon és que són constants, o sigui, cada dia hi ha mencions i els divendres ens feliciten i tal, aquests són fans. I a més són molts. O sigui que, i a més estan molt ben vistos pels francesos, per la qual cosa fas una mica com el tema de Gibraltar i acabes fent que França, que era força oposada al procés fa 5 anys, ara mateix sigui com a mínim neutral. Jo crec que ara més que neutral. Amb els vostres companys vam estar amb el corresponsal de Liberació, que quan va venir aquí anava
aquest estiu a fotre'ns, literalment. Que si érem egoistes, a més el vam estar investigant, viu a Madrid, a sortir a la tele espanyola dient que érem això, el tema de l'egoisme, tot això. Bueno, doncs va parlar amb ells, vam anar-hi uns 15, i es pensava trobar amb 2 persones, i després va anar amb tren, i va veure els Rodalies de Madrid i el de Barcelona, i el vam estar treballant, i els mitjans de comunicació han notat el canvi a Liberació claríssim. És un diari d'esquerra jacobina, que ara és de dir, aquí hi ha els demòcrates i després hi ha aquests cafès que no ho són. I fa 3 anys era l'inversa, que érem uns egoistes i hi ha els demòcrates que són bona gent. Per tant, França s'està produint un canvi molt important. Per tant, l'ANC d'Exteriors i tots els altres col·lectius, nosaltres estem disposats a no només fer una campanya de difusió, sinó que assegurar que tots aquests compatriotes nostres puguin votar, no només al referèndum, sinó ara a les europees. I això és una feina que d'avui podria sortir si ens posem tots d'acord anant treballant amb això. Sé que hi ha molts àmbits de treballar, però aquest és clau, i aquest coincideix amb les dues coses, amb la internacionalització i amb guanyar un referèndum, perquè si no voten a les europees, no votaran al referèndum. I Espanya ho sap perfectament. A Escòcia han anat molt ràpid. Han passat de no tenir res a tenir un Parlament, a guanyar la majoria als independentistes, però els hi falta per guanyar el referèndum. Per tant, hem de pensar que el perdran. I això no ens ha de desanimar a nosaltres per res. Perquè el que és realment important és que el poden fer. Però si no hi ha un daltabaix, coneixent els escocesos, són molt escocesos i s'estimen molt el seu país, però han estat molts anys britànics i tenen els seus regiments a l'exèrcit, tenen la seva lliga, tenen la seva moneda, tenen el seu banc central. Ostres, ha de ser molt independentista per ser independentista a Escòcia. Quan, a més, no passes a ser com nosaltres, que som o catalans o espanyols. Ells són britànics i per tant estan a la mateixa alçada que els anglesos. Els hi tenen tírria, però volen continuar estant casats, a no ser que Escòcia realment faci Anglaterra faci alguna acció molt negativa. I de fet que estigui el Cameron al govern és bastant positiu pels independentistes. Per tant, hi ha una certa possibilitat, però ara mateix no passa del 20% que guanyin el referèndum. Una de les coses que s'ha de tenir en compte amb tant el seu referèndum com el nostre és la força de l'statu quo, que li costa molt a la gent canviar, encara que sigui per una cosa millor. Hi ha estudis, i vaig estar buscant un dia, que diuen que miraven diverses situacions i que ofereixes, per exemple, hi havia, em recordo un dels exemples, que era un poble que havien de, no em recordo si havien de passar una carretera, si havien de fer alguna cosa per canviar per complet el poble, l'havien de canviar de lloc, em sembla. Llavors van obrir tot un procés a la gent per saber com volien que fos el nou poble, com s'havien d'organitzar els carrers, on posar el centre comunitari, el que sigui, no? I van acabar decidint tenir-lo exactament com el tenien abans, encara que la manera com el tenien abans era de la manera molt a l'atzar, que no s'havia sortit perquè, jo que sé per què, no tenia res a veure amb el nou lloc. Però la gent tendeix a voler continuar amb el mateix i crec que és una cosa que hem de lluitar activament en contra. I això d'Escòcia, doncs jo no ho veig tan negativament com el del Jordi. Jo veig que hi ha un momentum amb el procés escocès. Ho segueixo bastant tant a la premsa com a Twitter i penso que tenen possibilitats, que ara han estat guanyant bastant i bastant més del 20%. Però no ho sé, i la veritat és que el que decideixin ells al final no ens ha de guiar a nosaltres. Són situacions diferents i hem de decidir per nosaltres. Sí que crec que pot ser positiu si guanyen, però crec que si perden, doncs direm que això és el seu cas i no és el nostre. Jo crec que només pot ser positiu. El tema de nacionalista ve del principi del segle XX, quan es fan els escrits que fonamenten el moviment català, en Prat de la Riba, i ells utilitzen el tema nació també agafant-lo d'Irlanda. O sigui, cadascú s'anomena com vol. El món anglosaxó prefereixen patriot i no nationalist, segur. A França ets bo si ets republicà, però si ets nacionalista, fatal. A Alemanya el que és positiu és Volk, que és poble,
i la nació tampoc s'utilitza pel tema del nacionalsocialisme. Clar, per això nosaltres tenim edicions segmentades, perquè és que si no és una mica una conya. Però nosaltres ens considerem nacionalistes, hi ha partits que es consideren nacionalistes. Bueno, jo crec que això està bastant superat, perquè som independentistes. I aquesta és la paraula que hem agafat, que a més és bastant similar a tot arreu. Fins i tot a Alemanya ens titllen de secessionistes, que té una certa connotació també pareix negativa. Però crec que hem guanyat la batalla terminològica de 5 anys aquí brutalment. Nosaltres som independentistes i demòcrates com a base. I aquí és on estem guanyant la batalla, perquè el que és obvi és que aquí nosaltres el que de moment demanem és votar. I fins i tot l'ANC el que demana és un referèndum. Però tota la terminologia, a nosaltres almenys amb les 5 llengües tenim uns glossaris establerts adaptats a cadascú. Patriot, per exemple, està molt ben vist als Estats Units, però no tant al Regne Unit i ho evitem. Llavors nosaltres som catalans o pro-independents. I crec que també és important ressaltar que el nacionalisme català no és una cosa ètnica, no és una cosa de sang. La nació catalana és coneguda per ser oberta a gent de per tot arreu. I jo puc ser nacionalista catalana i ser americana, no hi ha cap problema. Amb Itàlia parlem bàsicament de cultura, d'història i de manca de drets democràtics i amenaces. Difícilment a la nostra edició amb Itàlia sortirà cap article sobre economia en quant a l'espoli i fins i tot el tema del malbaratament en espanyol ho deixem anar perquè a Itàlia també no els hi podem explicar certes coses perquè se'n riuen perquè són pitjors. Llavors, clar, l'actitud actual de l'estat espanyol porta a pensar que el Vaticà no reconeixerà un estat català. Aquesta és l'actitud, perquè amb el Vaticà, caram, és que ningú té una legislació amb l'avortament com el té l'estat espanyol. Per tant, nosaltres, dintre de les hipòtesis, difícilment farem aquesta legislació. Si Israel reconegués l'estat de Catalunya, crec que això seria influent als Estats Units, evidentment. És important. Jo crec que és important per a Catalunya també, evidentment. Hi ha lligams molt estrets amb Israel. Israel és potentíssim, però tampoc crec que siguem ara aliats d'Israel per convicció, sinó simplement perquè Palestina ha jugat una altra carta. Perquè igualment que Israel és molt important, numèricament el món islàmic també ho és. Per tant, simplement ens veiem una mica abocats. L'ambaixador d'Israel ha estat al Born, o sigui, volem explicar el 1714, ha anat a visitar el Born, ha tractat a Mas com a cap d'estat. Mas va estar a Israel amb una gira contundent.